Ricardo Ferice és el responsable de la selecció de fotografies d'un nou llibre que du el nom de Barcelona i que presenta un recull de 300 imatges de més de 70 fotògrafs des de 1855 fins a l'actualitat. Intentant ensenyar una ciutat atractiva, una ciutat cosmopolita, tot això, que també hi ha drama, però també hi ha alegria. I una mica aquestes imatges que jo tenia al cap són les que una mica he volgut anar col·locant a Barcelona. A través de les imatges captades per fotògrafs barcelonins, com Català Roca, Pomés o Colita, estrangers com Avedon, Cartier-Bresson o Gerda Taro, i d'altres de desconeguts, es pot fer un repàs a l'evolució de la ciutat en els darrers 160 anys, però no és en si un llibre d'història. Barcelona sempre ha sigut una ciutat oberta, una ciutat de pas, i jo crec que això ha sigut la seva riquesa. I una mica aquest llibre, doncs és clar, des dels inicis de la fotografia fins ara, ens està donant no només la imatge dels seus autors, sinó també com la Barcelona ha anat canviant. Aquest té algo molt al seu favor, que és que hi ha moltes fotografies que són inèdites. I si són inèdites per mi, que en principi tinc força cultura fotogràfica, vol dir que són molt inèdites per la gent en general, no? M'agrada molt la portada. He vist una noia que podria ser d'avui, amb un entorn molt urbà, que són les Rambles, amb gent rodejada que és d'una altra època, però ella és d'avui, pràcticament, perquè du gabardina i du unes ulleres de pasta. Barreja l'ara i l'abans, molt bé. El llibre és fruit d'un any de recerca entre arxius i fons fotogràfics diversos,